L'Oncodinas Trail ha tancat aquesta setmana les inscripcions amb una xifra que supera de llarg l'objectiu inicial marcat pel Club Atlètic Sant Feliu. La prova, que tindrà lloc aquest proper 21 de març, comptarà amb 112 equips, més de 650 participants. 12 equips més que el previst inicialment i una demostració de la bona acollida que ha tingut aquesta iniciativa solidària que destinarà la seva recaptació a la Fundació Onco Vallès i la Barcelona Brain Health Initiative. I és que un dels únics requisits d'aquesta primera edició de l'Oncodinas Trail és que cada equip, format per entre 4 i 6 persones, aconsegueixi una recaptació de 600 euros que permetrà a l'organització recaptar fins a 67.000 euros. De moment s'han recollit fins a 47.925 euros. D'aquests 112 equips, 55 són equips de municipis per on transcorrerà la cursa, que es pot fer corrent o caminant. Una desena més provenen d'altres municipis del Vallès Oriental i el Moianès, i la resta de diferents punts de Catalunya, com el Barcelonès, el Bages, Osona, el Berguedà, el Maresme o el Baix Penedès, entre d'altres. Una Oncodinas Trail que proposa un recorregut corrents de 70 quilòmetres, 55 caminant, que passarà per 11 municipis del Vallès Oriental i el Moianès, amb diversos punts d'avituallament i animació. El circuit de 70 quilòmetres constarà de 9 trams, amb un desnivell positiu de 2.100 metres, mentre que el de 55 quilòmetres tindrà 8 etapes i un desnivell de 1.500 metres. Una primera edició que ha superat les expectatives fins i tot amb el número de voluntaris inscrits. Fins a 300 persones han respost la crida del Club Atlètic Sant Feliu.